En Pau i la Laia són activistes. Mentre tornava en bici de la protesta contra el desnonament, la Laia pensava en tot el que compraria al mercat d'Hostafrancs i feia càlculs mentalment de si tindria suficient espai a la bossa de roba que havia agafat. Segur que sí. Al capdavall, demà té un vermut solidari per les afectades d'esclerosi múltiple i a la nit té el sopar de germanor amb el grup de voluntàries del casal del barri. Aquest any han decidit fer una barbacoa vegana. El balcó de la Laia està que explota. Refugees welcome, fora els especuladors del barri i una bandera de colors LGTB. L'altre dia en Conrad, una companya de la plataforma, li va fer veure que la bandera de colors, a part de lesbianes, gais, transexuals i bisexuals, no era prou inclusiva, ja que deixava fora els col·lectius intersexuals. Ràpidament la va arreglar amb un permanent negre i afegint una I i un signe més. Encara avergonyida per l'episodi LGTBI+, va pensar com podria ser encara més revolucionària, alternativa i trencadora. Amb aquestes que es va donar que l'establishment, per ella, era la reivindicació. Així que per sortir de la zona de confort i ser realment trencadora, el que va fer és anar al McDonald's de Plaça Catalunya i fer-se un Big Mac amb doble de bacon. I fins i tot va fer un tuit dient no penso reciclar res de la safata. #revolució, #jo també soc Ronald McDonald, #I'm loving it. Bona nit, som en Pau i la Laia i això no és un conte infantil. Som germans, som companys de pis i amb aquest programa us portem al sofà de casa a la ràdio per parlar amb gent interessant. Avui ens acompanya un col·laborador multicultural, internacional i plurilingüe, Francesco Valdisera. I farem una tònica amb un convidat rosinc que va néixer al Marroc. Avui aprendrem a ser activistes amb un referent de primera, Moha El Amrani. Bona tarda i benvinguts en Pau i la Laia. Estem en directe, són les 8:09 i avui parlarem d'activisme. Però abans d'això, parlem d'algú encara més interessant, Pau, avui. Bueno, espero que parlem d'aquesta onada de calor horrible que estem patint tots. Saps què m'està passant a mi amb aquesta onada de calor? Digue'm contradictòria, però tinc tanta calor que no vull ni anar a la platja. Què vol dir no vull ni anar a la platja? Que Funciona fa al revés. massa calor per anar a la platja. Això crec que és un oxímoron, no? Segurament és un oxímoron, però a més és que t'entenc, perquè realment aquí a la Barceloneta tampoc dona moltes ganes d'anar a la platja amb lo ple que està de guiris, de mojitos i de massatges. Pregunta important que divideix la població. Has pres mai un mojito d'aquells preparats que serveixen a la Barceloneta? Si la pregunta és aquesta, haig de dir que sí. Si la pregunta és si estic orgullós d'haver-ho fet, segurament tenim una altra resposta. Te la torno, però tu? Jo crec que la pregunta està mal formulada, tot i que l'hagi formulat jo, perquè o en prens 10 d'aquells mojitos o no en prens cap. Aleshores, la resposta a la nova pregunta és sí. Veig que cada dia començarem parlant de beure, això ja és com un estàndard... Servei públic, servei públic. Molt bé. Jo el que volia explicar de l'onada de calor i el que realment m'agrada és que és una mica l'excusa i la confirmació de que ja ha arribat l'estiu. Perquè realment hi havia gent que encara estava allargant aquells jerseiets prims de no l'agafo perquè a la nit potser refresca. No, Mandra, aquella gent, recula perquè s'han deixat la rebequeta. I ja no fa fred a l'estiu, la gent ja no cal que reculi i oficialment ja ha arribat la calor i de quina manera. I amb aquesta calor ha arribat algo que això és el que realment jo us volia parlar aquesta nit, que és que ha arribat, com cada estiu, l'anunci d'Estrella d'Am. I en aquí, ja que porto jo mateix el tema de la música i sóc també el tècnic d'aquest programa, crec que m'ho petaré tot i pararé la música perquè tinc un missatge important pels companys d'Estrella. Estrella, què és aquesta merda? No, i vull que se senti aquest silenci incòmode, sense música. Si ells, de fet, no s'esforcen ni per fer un anunci que valgui la pena, jo no m'esforçaré en què soni bé aquest programa. El Late Night, que va durar 2 episodis. Pots desenvolupar-ho una mica més per gent com jo, que no hem vist?
T'anava a fer aquesta L'anunci. pregunta. De fet, directament no l'has he vist vist. l'anunci, em feu molta mandra. Els que sempre parleu de l'anunci Estrella d'Am, un any va estar bé, 2, una mica de gràcia, 3, ja mandra, ara ja fa bola. Doncs mira, et diré una cosa, em fas enveja de no haver-lo vist, perquè jo si pogués tampoc el veuria. Realment s'ha encarregat tot el concepte que portaven treballant des de fa anys, i jo el que em pregunto és on estan els barrets de palla, on estan les cales maques del Mediterrani, els balers, les festes, els models, els nois guapos i guapes que surten de festa i que d'alguna manera ens alegraven l'estiu a tots, però han marxat aquest any i, de fet, si vols, et dono l'exclusiva a tu perquè no l'has sentit i et puc posar la cançó d'aquest any perquè la tinc aquí a l'Spotify. Farem un exercici, però. Tu ara imagina't que estàs estiu, en ple agost, de festa, cadaqués, pantalons curts, els peus descalços a la sorra, bé, no hi ha sorra a Cadaqués, però sobre les pedres de Cadaqués, el DJ de cop decideix posar-te en plena festa aquesta cançó. Segon 3, no cal que seguim amb aquesta tortura. El que faria seria em lligaria un roc al peu i saltaria de la menorquina per enfonsar-me aigües avall. O sigui, tu tampoc sents aquest subidon estiuenc, no? No hi ha barret de palla, no hi ha barret de palla. Doncs mira, tornem a deixar aquest silenci de fons perquè aquí segur que ara sortirà gent que saltarà i dirà no, és que el concepte d'aquest any és un concepte diferent i està superbé perquè parla del plàstic al mar, és un concepte més denúncia i això és interessant. I és que jo el que els diré és que estic totalment d'acord. El plàstic en el mar és un dels reptes més grans que tenim ara mateix com a espècie humana. Però jo em pregunto, i això vol dir que no tenim dret a ser feliços aquest estiu? Perquè la resposta segurament és que sí i és compatible i podem estar compromesos i alhora podem disfrutar d'aquest estiu. I és que a més, aquesta cançó que hem hagut de tallar i que no tornaré a posar, un dels col·laboradors és Joan Dausà, que m'encanta Joan Dausà, però és com l'antifesta. Perdonem Joan Dausà, però condemnem director de l'anunci. Exactament. I, de fet, una altra cosa que em fa gràcia és que jo segueixo una llista de Spotify, que són les cançons d'Estrella d'Am, crec que es diu com Estrella, Spots, Summer. I no l'han posat? I no l'han posat voluntàriament. No ens creiem que no tinguin temps encara, sinó que directament han triat no posar-la, però no els culpo perquè jo faria una mica el mateix. I la culpa de tot això jo els hi dono directament a Estrella, però per un simple tema, que és que ens han acostumat paulatinament, estiu darrere estiu, a que tinguem aquesta petita càpsula, aquesta petita dosis d'estiu. També s'ha de dir que algun cop més encertat que d'altres. Crec que era, no me'n recordo l'any, però aquell anunci on hi havia el nan de Joc de Trons. Aquelles van patinar una mica. Tampoc el vaig veure. La van vessar una mica, tampoc et vas perdre res, doncs. Però al final... L'anunci d'Estrella d'Am, perdona que et talli, tenia sentit, perquè era aquell miratge de l'estiu que mai tindries i que voldries tenir. Per tant, sempre i quan reivindiqui un cop més el barret de palla i els shorts en els que les butxaques són més llargues que el mateix pantaló, estem d'acord i parlem el mateix llenguatge. Sí, no? Fora! S'ha acabat l'anunci d'Estrella d'Am. Per tant, si no tenim aquest estiu aspiracional ni a la tele ni a la ficció, no el tindrem enlloc més. Per tant, jo el que proposo per tancar això és tancar aquesta petita secció amb la cançó del millor anunci d'Estrella d'Am i de més estiu que hem tingut, i ara sí, donar la benvinguda a l'estiu. Aquesta sí que l'he vist. Aquesta sí, no? Bé, doncs ara que ja estem de vacances i que ja és estiu, aprofito per recordar que ens podeu escoltar en directe al 94.6 FM cada dimarts a les 11 de la nit, tot i que avui és dimecres i són les 8 i 15 de la tarda. Perquè som així, és el segon programa que fem i ja ens hem cansat de la nostra franja. Per tant, si el que vols és fer-ho fàcil, ens pots escoltar el podcast de Spotify buscant en Pau i la Laia, on pots veure les cares al YouTube en el canal d'en Pau i la Laia. Perfecte, doncs ara sí, canviem de tema, perquè la gent que ens va escoltar en el primer programa ja sap que el més important que passa aquí és abans d'obrir els micros. O sigui que, Laia, sisplau, explica'ns què ha passat abans del programa. Com ja sabeu, doncs, quedem amb el convidat una hora abans de començar l'emissió en directe i convidem a fer-lo unes cerveses aquí a la plaça Osca per xerrar una mica i conèixer-nos millor. Expliquem també els detalls del programa i d'aquesta manera aprofitem per acabar d'analitzar el convidat. Amb el Moja he de confessar que em passa algo curiós. Ens tenim a les xarxes socials des de fa anys i compartim amics i coneguts, però no ens coneixíem personalment encara. Tot i que tenia l'estranya sensació de que sí que el coneixia. No sé si serà per el caràcter proper del Moja. Potser sí.
El primer que us puc dir és que el Moja és un tipus ocupat. Té una agenda de ministre, com a mínim. Si em permeteu, desvelaré els seus compromisos. Havíem de gravar el dimarts a la nit, com de costum, però tenia una reunió molt important a primera hora del dimecres fora de Barcelona, així que, sense cap problema, vàrem deixar-ho per avui al vespre. I aquí el tenim, sí. I quan acabem aquest programa anirà corrents a l'estació de Sants, ja que ha d'agafar l'última B, contrarrellotge. Crec que, de fet, demà va a Londres, no sé ben bé a què, ara li preguntarem. Avui ha arribat sol, puntual, de fet, pràcticament 10 minuts abans que nosaltres. Va elegant com sempre l'he vist elegant. Camisa de màniga llarga, tot, i la onada de calor. No es queixa de la calor. Ni això ni la seva agenda apartada sembla que li treguin aquesta tranquil·litat, o aparent tranquil·litat, com a mínim. I és que el Moja té aquesta veu dolça que obliga a escortar-te'l i sempre amb un somriure. De fet, li perdonaries tot. I és que té aquest tarannà que intriga i enamora a parts iguals. I si... Aquí, Laia, jo no puc fer res més que tallar-te i, en nom de la veritat, hem d'explicar que aquesta secció que posem aquí a vegades una mica traïció, no tothom sap que parlarem d'ell abans d'arribar aquí. Aquest cop hem d'acceptar que nosaltres hem arribat tard. Teníem tant col·laborador com el convidat aquí a Plaça Osca abans que nosaltres. Entonem el mea culpa, per als pròxims no passarà. Així és. Aleshores, per acabar, si el Moja fos música, sonaria així. Vinga. Sonaria com Clocks de Coldplay, ja que aquesta és la cançó que ha triat per a què el presentem. I, de fet, ara li preguntarem per què creu que aquesta cançó és tan especial per ell. Perfecte, doncs amb Clocks de fons sabem que de seguida coneixerem el Moja, però això us faré esperar 5 minutos més, perquè hoy nos acompaña un colaborador venezolano en el cuerpo de un español, o quizás es un español en el cuerpo de un venezolano. Sea como sea, su nombre nos suena italiano y su acento es latino. Y lo único que sabemos seguro es que es un ciudadano del mundo. Es nuestro experto en identidad y multiculturalidad y es Francesco Baldisera. Muchas gracias por acompañarnos esta noche. Buenas noches. Thanks for having me. Es algo que siempre soñé con decir, porque todos los invitados famosos gringos, cuando les invitan a un programa, siempre dicen eso. Sabemos y nos consta, por eso también estás aquí, que eres un gran fan de los late nights americanos. Me o sea encanta. que sí. Perdona, pensava que era un gran fan d'en Pau i la Laia. También, soy la segunda reproducción del primer episodio. Wow, la primera fui yo. De los más fieles. Ya no suena algo. La segunda reproducción. Ya había alguien que lo había visto Pues, antes. ¿sabes qué? Mira, ahora lo voy a contar. Yo dejé el vídeo subiendo en YouTube por la noche, me fui a dormir y mañana por la mañana yo tenía ya, o sea, aún no sabía ni si había subido o no, porque esto es bastante complicado. Porque te levantas tarde. Y él ya tenía su pantallazo de que lo estaba mirando. O sea, que Cierto, fuiste realmente antes que nosotros. Brindaremos por ti. Brindemos por ti. Perfecto. Pues, Francesco, mientras estamos brindando, cuéntanos, ¿qué nos vas a contar hoy? ¿De qué quieres Vale, hablar? mira. Vengo, sabes que yo soy como una especie de etnógrafo, de sociólogo, un poco trasnochado porque Justo. venía justo en el metro y estaba viendo como un chico británico tenía las manos tatuadas con un tatuaje de henna, ¿no? Y me vino a la mente todo esto el concepto de la apropiación cultural. Y a mí cuando acusan a alguien de apropiación cultural no me gusta. Rosalía, si me estás escuchando, yo te apoyo. ¿Por qué? Porque a mí me encanta todo cuando es mezclado. Cuando mezclas culturas, sale innovación, salen cosas muy buenas. Y claro, estaba pensando y me vino a la mente una frase de Jorge Drexler, que él decía que las cosas solo son puras si se les mira desde lejos. Es muy importante que tú conozcas tus raíces, pero y conocer tu historia, pero es tan importante casi como conocer que en el fondo todos somos de todos lados y nadie es de ningún lado del todo. Pues con esta bonita frase, ¿quieres, Francesco, que te cambie la música y te ponga Por Jorge supuesto. Drexler por debajo? ¿Alguna especial, alguna petición? Sorpréndeme. Vamos a dejar que el Spotify haga su magia. Entonces, claro, te tengo una anécdota así un poco curiosa, ¿no? Porque tengo un amigo que en Venezuela siempre toda la vida se llamó Pajés, Andrés Pajés. Nosotros siempre lo conocimos así y en realidad su apellido es Pallés, ¿no? De Cataluña. Y él me decía que él descubrió la crema catalana cuando estaba ya viviendo aquí en Barcelona, ¿no? Y yo digo, bueno, lo tenías tan cerca y nunca supiste que era eso. Para él siempre fue la crema que hacía su abuela, ¿no?
Y es eso que yo digo muchas veces, si dices, no, hay apropiación cultural, yo digo, me encanta que la gente se apropie de mi cultura, que la usen, está ahí para eso. Y bueno, o sea, me encanta, veo, por ejemplo, Barcelona está llena de sitios donde venden arepas. Creo que ya es el street food por antonomasia de Barcelona. Yo te iba a decir, ya no queda furgoneta que no venda arepas, estas de Formentera, que cuelgan las bombillas. Sí. Total. Entonces, bueno, me gustaría como comentar un poco sobre las cosas que más me impresionaron desde que estoy aquí en España. Perfecto, pones un poco en contexto. ¿Cuándo hace que estás aquí en España? Hace 9 años ya, pero viví 4 años en Galicia y aquí en Barcelona, en Cataluña, yo voy a cumplir 5 años, ¿no? Muy bien, pues cuéntanos, ¿qué es esto que te sorprendió al principio? Mira, lo que más me sorprendió fueron los horarios. Los horarios españoles son una locura. Son una locura. Son caribeños, ¿quieres decir? No, pero tú venías del Caribe, ¿son estrictos? No, por horario me refiero, por ejemplo, las horas de la comida. Son súper raros. Para nosotros es súper raro. Después está, por ejemplo, lo de los Reyes Magos, ¿no? Aquí tú recibes los regalos en enero. A nosotros nos los trae el Niño Jesús. Hombre, el Niño Jesús a mí... Sweet, no sabía. Nunca me ha traído ningún regalo. Después está, por ejemplo, lo de cocinar con aceite de oliva, ¿no? Es algo como muy común. Y es algo también que cuando vamos fuera lo echamos en falta siempre. Sí, una cosa que me hizo mucha gracia fue lo de los interruptores por fuera del baño. hay algunos baños que tienen el interruptor por fuera. Entonces me parece que el español tiene mucha confianza en el prójimo, ¿no? Luego, de otras cosas así, bueno, saludar con 2 besos, a cuántas chicas no habré dejado esperando el segundo. Y luego hay cosas que son muy graciosas, por ejemplo, los chitos, le dicen chetos, y en vez de Spider-Man es Spider-Man, o lo ves. Cuestión de prioridades. O sea, son chitos. Son chitos, claro. Tiene las 2 Cs, están ahí, o sea que tiene su lógica. Son igual de empalagosos, supongo. Sí. Perfecto, muy bien. ¿Algún tema más que te haya sorprendido? ¿Tienes tu momento de late night? Bueno, fíjate, por ejemplo, hablé de las cosas que más me impresionaron, pero cosas que tenemos en común, por ejemplo, lo de las 12 uvas en fin de año, también se comen en Venezuela. Y otra cosa que creo que compartimos es que nos encanta salir de fiesta. Esto yo creo que estamos igual en los 2 lados. Empate. Seguro que sí. Doncs moltes gràcies, Francesco, nosaltres prenem nota i si et sembla passem de Jorge Drexler i ens anem directe a Coldplay amb aquest Clocks que ens ha proposat el Moja. I és que avui parlarem amb un rosinc i sí, confesso que he après el gentilici avui rosinc nascut a Roses, a l'Empordà. El nostre convidat d'avui té una pàgina web sota el seu nom. Només això ja demostra la solera del personatge. Però pels incrèduls, sapigueu que el nostre convidat d'avui també té un avió A320 de Vueling que porta el seu nom. Ara li preguntem com s'aconsegueix, com es fa això. Jo ja ho he notat com el life goal a la llista. A la Viquipèdia em xiva que té 26 anys, però en farà 27 aquest any, així em sento menys gran. És de Chauen, al Marroc, el que segurament molts dels nostres oients coneixeran com el Pueblo Azul o la Perla Azul de Marruecos. Ho he dit en castellà perquè aquestes referències, no sé per què, però es fan sempre en castellà. El convidat d'avui va rebre el premi de la categoria social de la Fundació Princesa de Girona. També l'avalen 2 xerrades TED i ha fundat ONGs. És col·laborador de ràdio i actualment també presentador de tele a BTV, on fa entrevistes a personatges interessants. Després, si ens atrevim, li preguntarem com creu que ho estem fent nosaltres. Un perfil tan eclèctic com interessant, avui amb nosaltres, Moja El Amrani. Bona nit, Moja, com estàs? Hola, bona nit. Bé, molt bé, vosaltres? Molt bé i moltes gràcies també per acceptar aquesta invitació de compartir amb nosaltres el segon programa. Explica'ns, ens està sonant aquest Clocks de Coldplay que ens has proposat. Per què has triat aquesta cançó? Doncs Coldplay, quan m'heu preguntat a veure quina cançó podíem presentar, m'han vingut al cap moments, perquè jo connecto molt el que són les cançons amb moments, més que no pas que m'agradi la cançó per alguna cosa, sempre intento buscar alguna explicació, no? I no sé per què Coldplay, en aquesta cançó en concret, sempre em recorda començar coses noves.
quan estic començant algun projecte nou, aquesta cançó que és com fresca, com que és optimista, que neteja una mica l'aire a vegades, et convida a començar i a veure les coses de forma positiva. I per això aquesta cançó la proposava. També perquè crec que comencem un programa nou i crec que, de fet, té alguna connexió. T'anava a dir, ens agrada aquesta explicació, l'agafem i ens fem la cançó nostra també, per tant, gràcies. I tant. Jo t'anava a preguntar si ens anaves a donar una exclusiva que estaves a punt de començar un nou projecte, però no, ja en tens prous. Exacte, no. Bé, de fet, projectes sempre... Després en parlarem amb calma, però sí. Doncs, si et sembla, per arrencar, m'agrada començar amb una cosa que vaig trobar en una entrevista teva, que vas explicar una frase on vas citar el teu avi, i de fet me la vaig apuntar aquí, i el teu avi deia que la passió o el talent és allò amb què treballes a les 2, 3 del migdia sense adonar-te de que encara no has dinat. Llavors, explica'ns què t'apassiona a tu, què és el que et treu la gana. Doncs aquesta expressió que es repeteix molt el meu avi té molta raó, perquè si hi ha alguna cosa que hem descobert al llarg dels últims anys a la televisió, als mitjans de comunicació, és que no hi ha res més que connecti amb les persones que el menjar, no? Programes com Masterchef o altres tenen molt d'èxit perquè al final anem cap a allò banal que ens connecta, no? que ens fa humans. I crec que el menjar és allò bàsic que ens connecta amb la part més com a persones. I crec que si som capaços d'oblidar això que és essencial, que és menjar, perquè hi ha una passió, un talent que ens crida a poder fer-ho, a estar davant de l'ordinador o el que sigui, és que realment té un interès o creiem que el temps que hi dipositem és important. I a mi què és el que em crida l'atenció o quina és la meva passió? Doncs són moltes coses, però crec, o sempre quan em pregunten on em veig d'aquí uns anys o per què crec que faig el que faig, la meva passió és pensar en que tot allò que faig realment té un impacte en altres persones i que és un impacte positiu i que el minut que perdo per menjar pugui ser per guanyar aquest impacte social. Perfecte, doncs anem a rebaixar i a veure amb coses tangibles realment què és el que estàs fent ara. Explica'ns què tens en el teu plat, què tens sobre la taula, que sabem i ens consta que són bastantes coses. Què estàs fent ara? Doncs jo vaig començar a fer projectes amb 17 anys. De fet, el primer projecte que vaig fer es diu Xarxa de Convivència, i aquest any, i a més em preocupa molt pensar-hi, ja farà 10 anys que vaig començar a emprendre el primer projecte. Moja, et sents gran? Em sento gran, Podem fer teràpia en veu alta, perquè faràs 27 anys. Exacte, necessitem aquesta teràpia, perquè al final et preguntes el sentit de la vida, no? I diuen que hi ha una crisi quan arriba algú no sé si als 40 o 50 anys que es compra una moto i que fa coses estranyes. No sé si m'he de comprar una moto o què m'he de comprar, però estic en aquell moment de... Han passat 10 anys des que vaig fer allò i em preocupa també molt que com més passa el temps, és veritat allò de que més conservador et tornes, més busques aquella calma i que tot estigui al seu lloc, no? I em preocupa més que els anys, em preocupa aquesta necessitat de buscar la part conservadora de la vida. Perfecte, doncs explica'ns més coses que estàs. Des de fa 10 anys, i això ja ho sabem, la xarxa de convivència, amb què més estàs ara treballant o projectes que tens en ment? Doncs sobretot els últims anys estic molt involucrat en projectes de cooperació al desenvolupament. Fa un any hem creat una ONG que es diu Azahara, que és de projectes, i on volem introduir el concepte de l'emprenedoria al món de la cooperació. Volem acabar amb el que és el fer pous, anar a pintar escoles, sinó que volem anar realment cap a una cooperació que transformi i que posi en el centre les persones, les necessitats, no aquell projecte que es fa des de Catalunya i es pensa, crec que aquella gent d'allà de l'Àfrica necessita pous, perquè jo ho penso i veig que no d'això, no? Crec que al final hem de posar les persones en el centre i volem traslladar el concepte d'emprendre, de l'emprenedoria, de la innovació social al camp de la cooperació. I això és important perquè és un canvi de paradigma totalment diferent, i quan parlem de no paternalisme, quan parlem de traslladar aquests conceptes que a vegades sembla que estiguin fabricats només per la gent d'aquí d'Europa, si ens hi fixem, la gent d'Àfrica, davant de situacions molt adverses, és la primera en emprendre. És dels països més emprenedors del món, perquè al final la subsistència et porta a emprendre. I crec que si som capaços d'unir tots aquests conceptes, aconseguirem que Àfrica sigui un referent en emprenedoria. Perfecte, doncs prenem nota d'aquest projecte. I si em permets, ara canviem una mica el to de la conversa, i és que jo no tinc cap problema en confessar-te que abans de trobar-nos amb un convidat faig un stalking de les seves xarxes socials, i en particular el de l'Instagram.
En aquest cas m'ha deixat tan desconcertada i ara mateix el tinc obert al teu Instagram i m'agradaria repassar algunes de les fotos perquè ens expliquis la història que hi ha darrere. Tot explicació, puedo explicar-lo. Comencem, si us plau. Surts molt amb traje, diverses fotos on surts tu durant conferències i xerrades, a la vegada que surts amb bastantes fotos també al Marroc. La meva pregunta és, i demano silenci i concentració, m'estic a punt de llançar a la piscina dels gentilicis. O millor dit, estic a punt d'arribar a l'Olimp dels gentilicis. Pregunta, com arriba un xauanenc a ser rosinc? Com arriba un xavanenc a ser rosinc? Ho he dit bé? Correctes els gentilicis? No és correcte. Té gentilici? Xauen? Se sol dir xauní. Xauní. Sí, xauní. Més que no xavanenc. No, és més mono. Però perquè és un gentilici que s'ha inventat, no? No sé a l'Olimp com es diu la gent que viu a l'Olimp, però sí que és veritat que el xauní és el gentilici. Però com arriba a ser un xauní rosinc? Doncs, Quina és la història quan va ser rosinc? Doncs una cosa porta a l'altra. Abans parlàvem del meu avi, ell va ser el primer emprenedor a migrar, perquè emigrar és un fet d'emprenedoria, i va arribar sense saber on anava, no? Cap a aquesta incertesa que moltes vegades es parla dels emprenedors, i quan em pregunten a mi quin és el teu emprenedor referent, jo sempre dic que és ell, perquè al final el que es llança sense recursos, no? La seva startup vital és aquesta, no? I arriba a partir d'allà, d'una decisió del meu avi, doncs, de venir aquí, va buscar-se la vida i doncs, porta la família i una cosa porta l'altra, i aquí estem. Jo vaig arribar amb 3 anys i sempre em pregunten allò de vale, doncs tu ja ets més català que de Xauen, no? Del Per Marroc. què triar, no? Exacte, per què triar, no? En un món de múltiples identitats, per què he de triar un o altre? Vale, perfecte, doncs sí, segueixo fent un scroll down de les fotos, arribo a l'avió A320 de Vueling amb el teu nom. Sí. Aquest avió... És fort, això. No sé si entrevistarem mai a ningú més que té un avió A320 de Vueling amb el seu nom. Per si cas Vull ens dir, penjarem sempre la medalla. Allà cap l'ego de qualsevol. I cap l'ego, i és perillós que capi l'ego, perquè sí que és veritat que és una cosa doncs, que crida molt l'atenció, però com que el motiu no té res a veure amb ego, realment et posa els peus a terra. L'avió surt... M'has tallat el rotllo, No. Ara ho recuperem. Però com que el motiu és un motiu social, perquè el Vueling fa un parell d'anys va comprar 15 avions nous, i es veu que hi ha un costum en el món aeronàutic, i tu ho sabràs, que és batejar els avions amb noms, no? Doncs, a més, té una cerimònia, no, aquest costum? Tinc ben entès que sí, els bombers, no, fan amb unes mangueres... Sí. Saps explicar-ho tu d'una manera més radiofònica que... Sí, no sé exactament el ritual que fan, però des de mangueres fins a trencar ampolles de vi, hi ha diferents rituals, però els noms no solen ser o paratges naturals, no? El paratge de no sé què, el nom de... Cabo de Gata. Sí. Exacte, noms antics, però Vueling va decidir doncs, llançar una campanya que es deia Històries que merecen un avió, i aquesta campanya el que buscava era persones anònimes que es mereixin un avió, però buscaven històries, no buscaven persones, no? Perquè al final les persones doncs, canviem amb el temps. I van seleccionar, o els hi va agradar una història d'un dia doncs, jo vaig anar al Marroc, vaig veure doncs, que els nens i les nenes per anar a l'escola havien de fer molts quilòmetres a peu, vaig tornar aquí obsessionat amb la idea de portar un autobús al Marroc per fer el transport escolar. Recordo doncs, que va ser molt complicat perquè al final tu dius jo porto un avió i sembla que el més fàcil del món, però recordo que vaig arribar aquí, vaig obrir LinkedIn i vaig buscar directius de SEAT i tal, i no em contestaven perquè clar, jo els deia, hola, jo crec que me regales un autobús i després vaig posar a Google autobús i m'ha sortit 600.000 euros, no són pas barats els autobusos, i buscant, al final vaig trobar la forma de poder aconseguir un autobús, el vam portar, i Vueling doncs, va decidir posar aquest nom a aquest avió, Amrani Bus, que fa una mica referència a aquesta història. Amrani Bus, vale. No sabia la segona part del nom. Sí, el nom encara més interessant. Has volat mai, per casualitat, agafant un Vueling amb l'Amrani Bus? No he volat, però sí que l'he vist. Ens hem conegut, perquè aquest avió ha estat elegit fa un any per promocionar els 25 anys de Disneyland París, i és un avió doncs, que tota l'avió... Té la sirenita dibuixada? La campania. Home, molt millor. Té tota la forma de... Tot l'avió doncs, és fàcil de reconèixer perquè està vinilat amb la campanyia. I ara m'estic intentant imaginar, tira
15 anys enrere i te senten i et diuen d'aquí 15 anys tindràs un avió amb la campanilla estampada amb el teu nom, a més. Clar, et pots flipar ràpid, però és el que deia. No, és tocar de peus a terra. I és que el límit del Moja està al cel, això és evident. Però bueno, seguint amb l'scroll down, trobo una foto, i ho deixarem aquí ja, per no posar-te en més compromisos, amb l'Àngel Llàcer, purpurina i faràndula. Les portes a la fama i a tenir un avió amb nom propi tan obert a festes? No era una festa, sembla que sigui una festa, però no, jo no soc gens de festes d'aquest tipus, sinó que vam coincidir uns premis, els Premis Princesa de Girona, i ell feia de presentador, i vam coincidir també que presentava una part dels premis, i més que en les festes, jo he conegut amb moltes persones, amb entrevistes com aquestes, a la tele i a la ràdio, he pogut entrevistar, doncs, com feu vosaltres, a persones doncs, que puguin semblar interessants, i també presentant en actes, en conferències, en xerrades, però en festes he conegut poca gent. Molt bé. Comentaves abans, Moja, que t'estaves fent gran, i a mi gairebé que una cosa que et preocupava per perdre aquesta, potser, ingenuïtat, i quasi que m'ha sorprès, perquè tu precisament sempre has reivindicat aquest paper de la joventut i de l'impacte en la societat, que a més és un tema que a mi m'encanta. El poder de canviar les coses, no?, de la gent jove, i aquesta ingenuïtat que a vegades sembla dolenta, de tu què has de fer, però al contrari, que és bona, que és el que no hem de perdre mai. Llavors, això és així, no? Tu sempre has sigut un abanderat de la joventut. Sí, de fet, perquè ho he viscut en primera persona. Jo quan tenia 17 anys i volia fer un projecte, el primer que em van dir és ara vindrà aquest nen a dir-nos el que hem de fer, no? Aquesta barrera de ser jove, i encara més que jo aparento menys de l'edat que tinc, que és una doble barrera, doncs sempre he hagut de demostrar encara més, i crec que és el fet aquest de... Ho dic en broma, sentir-me gran, perquè realment no em sento gran, sinó que crec que tinc més experiència per poder fer front a aquestes situacions que polítics o gent doncs, t'atura. Però t'atura perquè saben realment que els ja estàs canviant els paradigmes o els ja estàs canviant les normes del joc, i quan un nen o una nena canvia les regles del joc, abans parlàvem d'activisme, estem en un moment social superinteressant on els nens i les nenes al món estan canviant els paradigmes a la gent adulta. Veiem els divendres pel futur, on aquesta nena doncs, a Suïssa que està demostrant doncs, que el canvi climàtic al món és un tema important, i hi ha molts nens i nenes arreu del món que són un exemple i referents i que estan reivindicant una veu, i ho fan gràcies a les xarxes socials. No han d'esperar que vingui una tele o una ràdio a donar-los veu. Moja, no em puc estar de tallar-te, i perdona, però és que ets el candidat polític perfecte. Pregunta compromesa que la faré no compromesa. Quants partits polítics t'han temptejat? No si t'han temptejat, quants? No em diguis quins. Doncs molts. Ara em podries... Sabia. Boníssima, soc molt bona. Ara em podries treure un, que, tot i que no el descartem, però no, jo crec que tots els que busquin una mica has tocat un tema interessant. Sí, perquè aquest programa passarà a fer hemeroteca d'aquí uns anys. Per això he d'anar amb compte. S'ha de vigilar molt. Has posat la por sobre, ara. No, però el tema de la política de no sé... Perquè jo crec que quan m'ho han demanat, realment m'ho han demanat per un tema d'activisme i tal, però quan jo veig que hi ha en la política persones d'origen immigrant que estan per cobrir la quota doncs, perquè és una persona immigrant i que la col·loquen per atraure el vot immigrant o perquè creuen doncs, que pot ser interessant... Però això és de fugir una mica la meva pregunta, perquè tots som quotes. Exacte, les dones som quotes, tothom és quota. Però sí, m'ho han demanat moltes persones, però crec que ara mateix no és el meu lloc a la política. Però clar, la hemeroteca em pot anar en contra. Has dit un ara mateix molt clar, llavors jo crec que ningú t'ho tirarà. Ara mateix no. En relació als exemples que parlaves abans, jo volia aprofitar, de fet, que et tenim aquí a la mateixa taula per comentar un fenomen que jo estic veient molt i que no sé si tu t'ha passat, perquè al final tu siguin una cara visible segur que tens doncs, també aquest accés. I és que últimament el que veig molt és que aquelles persones que sou compromeses amb temes socials se'ls hi demana, o quasi bé encara més, se'ls hi exigeix que ho siguin amb tot. És a dir, aquell que és un gran abanderat d'una cosa, que quan hi ha el dia de la dona no ha penjat res al 8M, doncs se li tiren a sobre i ja és un masclista, ja és l'altre, o amb qualsevol d'aquestes coses. Vull dir, t'ha passat mai o t'has trobat en situacions així? Constantment. A la que passa una cosa, reps missatges pel privat, no has dit res d'això, és que estàs en contra o estàs a favor? I clar, això és una pressió constant que et pots enfadar, perquè abans m'enfadava molt, perquè clar, deies, però per què he d'opinar de tot? Perquè potser no he de dir res d'aquell tema. Però hi ha una pressió
clar, és molt fàcil. Tu, no, com que no has d'opinar, envies un missatge per privat i fas que l'altre opini, no? Opinió a la carta. Però m'ha passat molt i és molt irònic i no ho he entès mai, el per què pressionen per opinar segons quins temes. Jo suposo que això és un resultat, estic improvisant segons parlo, disculpes l'avançat, però de que l'activisme és mainstream i que suposo que és una bona notícia, de fet, no? Sí, l'activisme és mainstream i és bo i dolent, no? Perquè al final l'activisme buit de contingut, buit de discurs és perillós, perquè al final pot portar, doncs, perquè de fet hi ha activisme d'extrema dreta, hi ha activisme d'esquerres, ara mateix hi ha activisme de totes bandes, i l'activisme és defensar unes idees, i siguin bones o dolentes, l'activisme forma part del mainstream d'aquest món actual. Però potser el tema aquest influencers s'ha traslladat a altres aspectes, no? Com el món social, defensar les causes socials, i tu ja demanes a aquell influencer, o ara deies, no? Com vesteix, perquè si vesteix d'aquesta forma no connecta amb unes idees més progressistes, i clar... merda, que he dit que anaves amb camisa de màniga llarga. Exacte. Ara et trucaran d'un altre partit. Demà tens més. Baralles. Jo si em poso xaleco potser em truquen d'un altre. I faldilla d'un altre. Exacte. Però sí, al final tot es redueix a això. Has dit un concepte que m'ha encantat, que és que aquest activisme a vegades viral, molt cops el que li falta és que no té contingut a darrere, sinó que és buit. Jo crec que és important que des d'aquí trenquem una llança que al final qualsevol persona que estigui involucrada en qualsevol causa, encara que sigui una, ja està fent el canvi a la seva manera i no se li pot exigir més. I que l'activisme no ha de ser una cosa avorrida, no? No ha de ser aquest meme d'en Barnes amb la gorra fent de guai, sinó que l'activisme pot ser atractiu per als joves, no? I crec que jo això ho he tingut molt clar, el comunicar l'activisme de forma atractiva, de forma divertida, desenfadada, trencant la serietat, no? Aquest aspecte més seriós de l'activisme s'ha d'esborrar i s'ha de parlar de tu a tu. Moja, el mago pop de l'activisme. No, perfecte. Ens encanta que siguis així i crec que ens encanta aquest optimisme que desprens a tot arreu. De fet, els temes els tres a la taula escoltant-te amb uns ulls de... No, moltes gràcies. Així. Per què parla dolç? Té aquesta veu, no? Té com aquesta habilitat de que jo somric i l'escolto. Ja està, calla. Sí, és mutu, el somriure s'enganxa. Doncs... precisament per aquesta habilitat de que la gent t'escolti, d'haver sigut una cara visible, passem a un tema una mica més fosc, que és que precisament a causa dels terribles atemptats que vam tenir aquí a Barcelona el 2017, et vam poder veure fent declaracions, jo diria que tot arreu, de tota Espanya, gairebé a totes les cadenes. Et van veure a TV3, a la Sexta, a Ràdio Nacional Espanyola, a Cadena SER, RAC1, Catalunya Ràdio, etc. Llavors, ja que et va tocar molt, suposo, fer declaracions, o et van trucar molt durant aquest temps, ara que d'aquí poc farà 2 anys, com veus l'escenari? Quina valoració fas de lo que ha passat o l'impacte que ha tingut a la societat després, ara que ja una mica més de cap? Crec que s'ha de diferenciar 2 coses. Una és com ha canviat l'escenari i l'altra quin ha estat l'impacte. L'impacte va ser molt, molt dur. De fet, recordo situacions on educadors i educadores, persones que treballen en el món social amb sentiment d'un sentiment de culpa molt profund, d'haver fallat, de què ha passat, això pot passar al meu barri, de preocupació del món social, també preocupació de què estem fent malament a Catalunya, quin és el model de convivència, quin és el model d'inclusió, què és el que no va bé, què és el que podem fer bé. Es van començar a organitzar reunions per tot arreu, xerrades sobre el tema, i clar, el tema és, això s'ha anat diluint també perquè va coincidir amb el procés, va coincidir també amb un context polític molt complex on la política doncs, manava una altra agenda, i clar, al coincidir tot plegat doncs, es va com també diluir una mica el tema. Però el temps ha passat, les coses crec que no han canviat gaire, i crec que trobo a faltar plans de convivència, plans que realment no modernitzin, sinó actualitzin el concepte de la inclusió i de la convivència. Crec que hem de deixar de parlar de nous catalans, de noves generacions, sinó que s'ha de normalitzar doncs, que Catalunya és diversa, a Catalunya hi ha catalans que parlen àrab, catalans que tenen una altra religió i catalans que poden creure en altres coses, o catalans que són d'origen marroquí que no siguin musulmans. I crec que aquest trencar estereotips és molt important, perquè al final aquesta Catalunya que és diversa i que realment volem construir no es redueix en l'origen ni es redueix en aquesta diversitat que limitem en una capsa.
Perfecte, doncs també prenem nota i ens sumem en aquesta reivindicació. Si et sembla, ara canviem totalment de registre i anem a intentar descobrir quina és la persona darrere del Moja que coneixem, és a dir, darrere d'aquest personatge entre cometes. Aleshores, fent-te una pregunta que et farà una mica de mandra, perquè sempre fa mandra quan te la pregunten, però mirant el futur. Moja, qui serà? Qui vols que sigui Moja? Doncs, quan penso en el futur, penso en una cosa. El nen o nena que neixi avui a qualsevol hospital de Catalunya, quan tingui 18 anys, segurament no es traurà el carnet de cotxe perquè el cotxe serà autònom, segurament... És el meu tema, aquest. Exacte. Ara et pots ficar en un merder, perquè si vols seguim parlant de cotxe autònom, 5G... Exacte. El món que es trobarà d'aquí 18 anys, diuen que serà molt diferent al que ara mateix ens trobem. Podem parlar del dilema del tramvia, podem parlar de 1000 dilemes ètics que comportarà la tecnologia. Però el que em pregunto és, en un món de revolució profunda i d'un canvi tecnològic i digital que entrarà a les cases, que realment arribarà a tot arreu, continuarem parlant dels mateixos debats socials que hi ha ara mateix? I la tendència sembla que sí, perquè parlem d'una profunda revolució tecnològica, però tampoc parlem d'una profunda revolució social, on sembla que anem enrere. La polarització social ens porta cap a l'extrem, a extremar les idees, no? El no trobar punts de diàleg, sinó el que és d'aquest extrem, el que és de l'altre, deixo de seguir a Twitter el que no pensa com jo, i sembla que la tecnologia sí que progressa, però aquest Moja d'aquí 10 anys es trobarà un món molt estrany on tot haurà revolucionat i com podem fer doncs, perquè realment el canvi social sigui paral·lel a aquest canvi tecnològic. I crec que allà on sigui espero que no reivindicant aquests mateixos discursos, perquè si no estaré molt enfadat, perquè semblaré el meu avi que em diu que és que tu això que fas, quan jo vaig arribar fa 40 anys ja ho deia, ara no vagis que has inventat res nou, perquè, clar, i això és preocupant, perquè jo em noto que d'aquí 10 anys estaré parlant del mateix, perquè al final el racisme, tots aquests temes formen part de l'ésser humà, i hi ha d'haver un canvi, no? Un canvi de paradigma també en aquest aspecte. I on em veig? Doncs em veig, no espero que a la tele parlant d'altres coses, però també reivindicant aquest canvi social paral·lel al canvi tecnològic. Perquè ara que parlaves d'això, es comenta molt que la tecnologia i també les xarxes socials ajuden molt a això, que es polaritzi, que siguin més extremes una mica totes les opinions, però jo vull saber una mica la teva opinió. Ets també optimista amb la tecnologia de cares, és a dir, de la mà de tots els temes socials? Perquè jo crec que s'ha de treballar millor, però sens dubte crec que el gran aliat és precisament la tecnologia, no?, per arribar allà. Clar, de fet, la tecnologia social és imprescindible, perquè o la fa el món social o la farà un altre. És a dir, o les entitats socials o les persones que estan en el món social innoven i es dediquen a crear startups que donin resposta a reptes socials que incorporin una visió tecnològica, o la farà un altre que no en té ni idea del món social ni de valors ètics i li donarà tot igual. Crec que o ens hi posem o s'hi posaran. Això és com la política, no? O la fas o te la fa un altre, doncs la tecnologia és el mateix. Perfecte. Estem molt fora de temps, per tant, quasi que ho anem matant. I també perquè has d'agafar un AVE i no volem ser nosaltres els culpables. Llavors, molt ràpidament, abans d'anar al final de tot, tu que has fet molta ràdio i que has estat en molts mitjans, dóna'ns una mica de feedback. Com ho estem fent aquí? Què et sembla? Doncs la veritat és que vaig escoltar el primer programa i em va agradar molt, però no ho dic per dir, perquè... Ho hauries de dir igual, si no fos així. Soc molt sincer i la veritat és que em va agradar molt per dues coses. Una, la connexió... Bueno, que té storytelling al programa, no? Dos germans que no és un conte, però que almenys porteu protagonistes de diferents àmbits, aquesta ironia que respira des del principi fins al final del programa, i crec que com que sou vosaltres mateixos, i a més es nota que sou vosaltres mateixos, crec que això és la clau de l'èxit. Vull dir, no donaria cap consell, sinó que l'únic consell que diria és que continueu siguent i pensant i opinant com realment penseu i opineu i com sembla. Gràcies, Moja. Tu continua escoltant-nos, doncs. I tant, i tant. Moltíssimes gràcies. I com que ja has vist aquest primer programa, ja quasi no cal ni que t'avancem, que per tancar el programa a nosaltres ens agrada amb el convidat donar-li 3 propostes per veure com ho fem. Les repassem ràpidament. La primera és cantar una cançó de l'Oreja de Van Gogh amb nosaltres, que ens encanta. Jo faig els coritos, sempre. Encara que no vulguis, els faig. I a vegades preferiríem tots que no els fes. Segona opció, l'Speaking del First, que és que et donem 2 fotos impreses com si fos l'examen famós de Cambridge i ens les has de descriure en anglès. I la tercera opció és el No ets tu, soc jo, on has d'improvisar una ruptura en directe. És a dir, com si ho deixessis amb una parella, però amb nosaltres. El típic carinyo hem de parlar. He de dir que no sabem quina triarà el Moja, perquè normalment ens ho avancen abans, ens veiem. No tenim ni idea de què triarà. Nervis. Jo amb la Laia més ho comentàvem abans. Tenim apostes diferents. Després et confessem que havíem apostat cada un que triaries. Bueno, segur que ho sapeu, però tornant una mica al tema de la innovació, a mi m'agradaria la 3 de deixar algú, però
que sigui algú que li agradi l'Oreja de Van Gogh. És a dir, la 3 com a preferència. Perfecte. Però És segur molt que l'Oreja de fàcil Van Gogh perquè està pel mig. als dos ens agrada l'Oreja de Van Gogh. Exacte. Tenim un ukulele aquí darrere que si demanes que surti, sortirà. I si no li demanes, potser Segurament també. També, no? Sortirà sí o sí. Almenys l'has carregat. Home, deixar algú amb l'Oreja de Van Gogh de banda sonora és un cop baix. Sí. I alhora és un nivell experto. Sí, Sí. i el dia de Sant Jordi... No està a davant de tothom. Et veiem suelto. Moja, et regalem aquests últims minuts perquè facis amb ells el que vulguis. Començarem amb un silenci incòmode propi de la ruptura. I ha de ser en tu general, mateix. és a dir, els dos a la vegada, no? Doncs... Si tens preferència. També. No, res, que ara veníem parlant i pensava doncs, que, clar, en el cotxe teníeu l'Oreja de Van Gogh tota l'estona posada, teníeu, de fet, les pitjors, no? Perquè l'Oreja de Van Gogh de l'1 al 10 té de pitjor encara més diabòlic. I no és un tema que sigui meu, sinó que crec que és un tema musical, no? És un tema de... Bueno, us podria agradar el reggaeton, no? Que encara seria més greu, però no és per aquest tema que us he de deixar, però perquè no m'agrada l'Oreja de Van Gogh. Quan us decanteu per Coldplay, doncs en parlem. I és com vam descobrir que el Moja és més de trap. Exacte. Moja, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos amb A nosaltres vosaltres. i encara que no t'agradi l'Oreja de Van Gogh, ha sigut un plaer estar amb tu i escoltar i aprendre de tu. Moltes gràcies, Moja. Torna quan vulguis i tinc Vosaltres. una petició per tu perquè realitzis. Parla amb SpaceX, a veure si posen el nom a un coet, que hi ha problemes més enllà també del nostre planeta. Fins dimarts que ve! Vinga, fins dimarts que ve. Moltes gràcies. Oh, yes! Ruptura, pensàvem que no Sí? la faria mai. No? Jo estava segura que feies Stick to the First. Sí? Ell que cantaries. Ah, I dic, no, la gent que no és cantant no canta. Exacte. Estuvo bien lo mezcló. I no m'has tocat. Has cantat perquè volia cantar. Ah, sí? És la primera ruptura. No, 40. Sí.